escoltarem els discapacitats, escoltarem a les persones més febles. Perquè si n'hi ha un termòmetre que puga valorar quina societat és millor que una altra, per a nosaltres no és el PIB, per a nosaltres és com aquesta societat tracta a les persones més vulnerables, com tracta els immigrants, com tracta els discapacitats, com tracta els malalts, a les persones majors. I això és el que s'està deteriorant d'una forma brutal a Europa. Des de l'alcaldia jo me dediques, entre altres coses, a escoltar a la ciutadania. I les coses que m'estan dient són terribles. Que es van a desnonar, que tanquen els menjadors escolars i no saben si els seus fills podran menjar durant l'estiu, que no arriben les ajudes de la llei de dependència. Una situació insostenible, una situació de fractura social que pot sumir a Europa en un autèntic caos. No vull ser alarmista, però és la realitat a la qual s'estem enfrontant. Per tant, hem de plantar cara a aquesta gent que ens ha deteriorat tant la qualitat de vida, a aquesta gent que està ocupant la nostra Europa i les nostres institucions. Aquesta maquinària tan potent que és la Unió Europea és nostra i ens l'han furtat. I l'hem de recuperar. Per això estem amb vosaltres i per això està Primavera Europea. Al vostre servei, moltíssimes gràcies. Europa és nostra i la recuperarem